Hola, soc l'Astrid Van Ginkel, de Fitomont. Estem a Argençola, imagineu, amb un entorn privilegiat i us espero aquesta nit al canal de YouTube de Virus Popular a les 10 del vespre, explicant una miqueta quines plantes fem servir en aquests dies de confinament, per què les fem servir, quina planta és, quins preparats podeu fer, alimentaris, medicinals, etc. I doncs us espero avui a les 10 al canal de YouTube de Virus Popular. Adéu, companys, ànims a tots! Igual que si en un moment determinat et passa una oca per davant o qualsevol cosa, no deixarem de gravar. És a dir, tot és natural, d'acord? No pateixis. Val. Sí, cap problema, no pateixis, no. Molt bé.